El pueblo en el que nací, rodeado de montañas, no es muy grande ni muy pequeño. No es un pueblecito de campo ni una ciudad. Y de vez en cuando hay algún turista. Yo soy la mediana de 3 hermanas, en una familia ni muy rica ni muy pobre, con unos padres que siempre me han dejado un poco de lado. Estudio en el típico instituto para chicas y muy pronto me graduaré. Sí, marxo la setmana que ve. És un viatge de negocis? Un trasllat. Sí, és que em necessiten a la seu de l'empresa. Què hi farem? No vull que se'n vagi. Un moment. Fins a Tòquio només hi ha 2 hores en tren. Podríem continuar quedant de tant en tant com fins ara. Se'm fa una mica estrany pensar que no et tornaré a veure. M'ho he passat molt bé amb tu. Gràcies. Ens havíem conegut al juliol del 1999, 4 mesos enrere. El terrorífic gran rei malvat m'atacava una altra vegada. En el fons, ja ho sabia. Sabia que aquella relació no tenia futur. Però no m'esperava que s'acabés tan ràpid. Em vaig quedar amb cara d'idiota i no vaig poder ni plorar. Sí, ja ho veig. És que, escolta'm, Jun! No val la pena que ploris per ell. A la teva edat no necessites aquests rotllos adúlters. No ho diguis, això no era cap rotllo adúlter! I què era, prostitució? La Sana no em va pagar mai res mentre va durar la nostra relació! Doncs va ser molt burra. Podries haver-li tret pasta. Total, ell només volia fotre un clau. No siguis tan mal pensada, Jun! Només faig conya, nana. Ai, ja sé que per tu aquella relació era molt més que un parell de claus. Gràcies, Jun. El problema és que ell et va prendre per una tia fàcil. Una tia fàcil? Creus que sóc fàcil? Tots els vells es pensen que les adolescents són fàcils. Que sàpigues que la Sana no era cap vell. És el que creiem les adolescents de qualsevol home que porti trajo i corbata. Per què no em surten mai com m'agradaria les coses? Em sembla que el meu nom em porta molt mala sort. Segur que surto a les profecies de Nostradamus i estic maleïda per sempre més. Mira, encara que et diguessis Hachiko, el teu asano hauria pirat igualment. Esclar, ja ho tinc i aniré. On? A Tòquio? A la perruqueria de l'estació. Canviaré de look per no semblar una col·legiala facilona. Però si avui és el dia de la graduació, mai ho tornaràs a ser una col·legiala. Merda, la cerimònia ja deu haver començat! Ho sabia! Quan miro enrere, m'adono que vaig començar la meva etapa de l'institut enamorada i la vaig acabar de la mateixa manera. Al principi estava decebuda. Allà no coneixeria cap noi, però de seguida em vaig enamorar del professor d'art. La Jun i jo, que anàvem juntes i ens havíem fet amigues, ens vam apuntar a classe d'art. Gràcies a ell em vaig aficionar a la pintura, però al cap d'un any se'n va anar a un altre institut. Més endavant, vaig conèixer el formal Nakamura del videoclub del costat de casa. Un dia em vaig atrevir a parlar-li
i em va tractar com una clienta qualsevol. Després, em vaig enamorar de l'atractiu cuiner Kawasaki i també del simpàtic Yoshida, el repartidor de pizzas. Però, per molts nois que conegués, no arribaven mai enlloc. Vaig pensar que potser no em trobaven prou guapa i vaig començar a fer règim. Vaig decidir que quan m'agradés un noi m'ho prendria amb calma. El volia conèixer bé abans d'enamorar-me'n. Fins que, a principis de tercer, el vaig conèixer ell. Escolta, què et passa? Que no et trobes bé? Sí, estic bé, gràcies. Doncs jo diria que estàs molt pàl·lida. Takashi Asano. Obro parèntesi, 29 anys, tanco parèntesi. Ara m'adono que potser va fer servir un nom fals i que em deuria mentir sobre la seva edat. El cas és que em vaig penjar. Que fas règim? Sí, és per això que em marejo de tant en tant. No n'has de fer per res de règim, perquè tu ja ets prou guapa. Guapa? Perdona, que acostumes a venir sola al cinema. Sí, és que m'encanta mirar pel·lis i m'estimo més venir al cine tota sola. Esclar, t'entenc. Jo també. Però si tu m'hi volguessis acompanyar no et diria que no. En fi, me n'he d'anar. Sembla que ja t'has recuperat del tot. Espera't, què puc fer per agrair-t'ho? Tranquil·la, no m'has d'agrair res. S'ha fet tard, vés-te'n cap a casa i descansa. És guapo, amable i elegant. És l'home ideal. Per cert, treballo de cambrera al restaurant que hi ha al final d'aquest carrer. Si et ve de gust, passa i quan vulguis i et convidaré a alguna cosa. Van passar 2 setmanes i encara no havia aparegut. Mentrestant, jo estava cada vegada més obsessionada amb el seu record. Per això, aquell dia, quan plegava de la feina i me'l vaig trobar esperant-me, vaig saber que me n'havia enamorat. Perdudament. De seguida vaig veure l'anell que duia a l'anular, però vaig decidir no fer-ne cas. Jo l'estimava de veritat i volia creure que ell sentia el mateix. Però la realitat és que l'únic que sabia d'ell era el seu número de mòbil. No sabia ni on vivia, ni tampoc en quina empresa treballava. Quedàvem 2 o 3 vegades al mes i sempre era el mateix. Pujàvem al cotxe i anàvem a l'habitació d'un hotel. Tot era un engany, però jo em sentia estimada. Segurament, si hagués continuat sortint amb ell, hauria desaprofitat totalment la meva joventut. Ara crec que va ser una sort que em deixés, perquè jo pogués continuar endavant. A la primavera vaig entrar a l'Acadèmia d'Art del meu poble. Esperava conèixer un noi especial. Ara sí que ho aconseguiria. Nana Komatsu. Discurs de graduació. Ai... És a dir, que només has vingut per veure si pesques algun tio, no? No és ben bé això, Jun. Vull dedicar-me a la pintura molt en sèrio. Doncs, noia, és una sort, perquè la veritat amb aquest pentinat no lligaries ni que volguessis. No fotis! Ai... Saps què, Jun? M'he adonat d'una cosa important. Tots els tios que m'han agradat fins ara eren molt més grans que jo. N'estàs segura que és una cosa important, això? Potser no he tingut sort perquè he sortit amb nois més grans. Però és que aquí n'hi ha molts de la meva edat i tinc el pressentiment que coneixeré algú que hi tindré la tira de coses en comú. Ja ho veuràs. Sabia que només havia vingut a lligar. Tu mateixa, però mira de conèixer-la abans de perdre el cul. Ostres, m'ha mirat. Aquell noi té uns ulls supermacos. Què fa? Però si ve cap aquí. Junko! Ets la Junko, oi? Ets el Soji? Esclar que sóc el Soji. Com et va tot? No t'havia reconegut amb aquests cabells tan llargs. Quant de temps sense veure'ns, eh? Quan fa que vam acabar la secundària? 3 anys? Sí, i després de 3 anys ens hem hagut de retrobar aquí. Quina putada. Què? Com si no en tinguis prou amb una cotorra al meu costat, què hi farem? Ah, és amiga teva? Que xerra molt. Sí, ens vam fer amigues a l'institut i no hi ha manera de fer-la callar. Ah, què tal? Com et dius? Nana Komatsu, encantada de conèixer-te. Jo em dic Soji Endo. És un plaer. Oh, té un somriure perfecte. Ai...
Ves per on? Jo també tinc per aquí un col·lega de l'institut. Hola, noies. Em dic Kiyosuke Takakura. Aquest també està boníssim. La nostra vida d'universitària es promet emocions fortes, Jun. Però a veure, tu d'on t'ho has tret que siguem universitàries? Et recordo que no estem a la universitat. Això només és una acadèmia d'art. Perdona, tens raó. Anem per feina. És evident que tu i el Soji esteu fets l'un per l'altre. Però tu tranquil·la, que no m'hi ficaré. Que estem fets l'un per l'altre? Vols dir que no al·lucines una mica? Ja t'he dit abans que no pots perdre el cul pel primer tio que passa pel davant. Per mi, el Soji és només un amic i això no canviarà mai. I una merda! No em puc creure que anessis a la mateixa classe que ell i que no t'agradés gens ni mica. És impossible. És que tu i jo som diferents, nana. Quan anava a l'institut tenia molts amics, però no n'hi havia cap que m'agradés prou. A l'institut tenies molts amics? Ara que hi penso, fins ara jo no he tingut mai amics, només he tingut amigues. Com és això? Perquè tu, quan veus un tio, no te'l mires com una persona, sinó com si fos un possible nòvio. Esclar, potser tens raó. És que no els considero persones. Molt bé, ja sé què faré. Estic disposada a fer-me amiga del Soji. Què? Escolta, em vols dir que pots decidir fer-te amiga d'algú? És que si no m'ho proposo, segurament m'acabaré penjant d'ell sense voler. Doncs mira, si t'agrada, t'agrada. A vegades no s'hi pot fer res. Però tractant-se de tu, potser sí que t'aniria bé fer-te amiga d'algun tio abans de colar-te. Moltes gràcies, Jun. Faré tot el que pugui. Per què? Ai. Hola? Sí? Hola, Soji. Què tal? Sí, esclar que sí. Tranquil·la. Cap problema. Controla els teus impulsos. Només és una mica. Hola, què tal? Hola, noies. Bona tarda. Quina guapada de pis! Al poble no hi ha gaire joves que es puguin permetre viure sols. És que els meus pares viuen lluny de l'acadèmia. Doncs mira que els meus... El que et passa a tu és que t'enyores quan estàs lluny de la mama, Soji. Potser sí que tens raó. I tu on vius, Kiyosuke? Per aquí al barri. Ah, sí? En quina zona del barri? Darrere el súper. Però si és aquí Som mateix. amics, som amics. 5 minuts a peu. Trobo que estàs molt callada, no, nana? No ha dit que eres una cotorra, la Junko. Jo et veig més aviat tallada. No, què va, al contrari. Merda, es pensarà que sóc una pàmfila. Home, ve d'un insti de noies. No deu estar acostumada a tractar amb tios. Es nota que no la coneixeu. Fins fa poc la nana sortia amb un tio. Calla, Jun! Ara és el moment de parlar sense complexos. Així ens podrem conèixer millor. Au, va, no et tallis, dona. Per què no fem un brindis per anar escalfant motors? Té raó. Som amics, podem parlar de qualsevol cosa. Salut! Intentaré emborratxar-me ràpidament. Així em passaran els nervis. I després em vaig penjar del simpàtic Yoshida, el repartidor de pizzas. El simpàtic Yoshida! És que era molt simpàtic i tenia un somriure. Ja n'hi ha prou, porteu un pet a sobre que no sabeu ni què dieu. Però després d'engreixar-me 3 quilos perquè no parava de demanar pizzas, el simpàtic Yoshida va deixar la feina i no el vaig veure més. I jo feta una foca. Quin fart de riure! Ets l'hòstia de divertida, Para de nana! veure, t'estàs passant. Va, deixa-la, que està molt divertida. I què? Qui més? Qui va ser el següent? Continua. El següent va ser... Això vol dir que encara n'hi ha més? El següent va ser un home que no sabia ni com es deia. Em pensava que no et tornaria a veure. No et vaig ni preguntar com et deies. Em dic Takashi Asano. Para, sisplau. Ah. I a més, segur que era un nom fals. Nana, Ja comença la plorera. Nana, què et passa? Deixa'm! nana. Perdona-la, Soji, ho ha fet sense voler. Ostres, tu, és que no hauries d'haver begut tant. No em toquis! Ja sé que no m'estimes! No em toquis! Junko, perdona, és que jo me n'he d'anar ja, si no se m'escaparà l'últim tren. És veritat, tu vius lluny de